a la Junta Local Fallera de Dénia com a convidats la Federació de Penyes de la Festa de la Vendímia de Jumilla, Vendimiadora Major Lorena Carrión Fernández, Vendimiador Major Antonio Malgarejo María, President Francisco Javier Vázquez Tomás. Federació Gestora de Festes Populars d'Elx, Reina Infantil Marina Bonmatí Cañadas, Reina Major Ainhoa Martín Sabariego i delegat de Presidència Isidro Caballero Sotoca. Fogueres de Xàbia, Dama Infantil Ainara Sapena Gutiérrez, Reina Infantil Itziar Bertomeu Pastor. Comissió de Festes de Fogueres de Sant Joan de Alcant, Dames de Honor Infantils Lucía Navarro Blasco i Andrea Sarmiento Fornés, Bellesa del Foc Infantil Paula Monino Vilaplana, Madrina Infantil Lucía Gadea García, Dama de Honor Paula Martín Gallardo, Bella del Foc Eva María Mira García, Madrina Rosa María Iglesias Aparici. Deixa que els anuncien. Estan esperant que els anuncien. Federació de Fogueres i Barraquers de Sant Vicent de Raspeig. Dames de Honor Infantils Ana Montaneque Muñoz, Ainhoa Mascaraque Manzano. Bellesa del Foc Infantil Carmen Morillo Satorres. Dama de Honor Jessica Barceló Criado. Bellesa del Foc Rosana Carmona Amat. President David Álvarez Sabater. Vicepresident Francisco Flores Morejón. Falleres majors de la Junta Local Fallera de Dénia de l'any 2008, Fallera Major Pepi Gómez García. Any 2007, Fallera Major Infantil Alba Crespo Alonso. Any 2006, Fallera Major Infantil María Comprí García. Any 2005, Fallera Major Cristina Ferragut Mas. Any 2004,
Pallera Major Maria José Gavilà Guardiola. Any 2002, Natàlia Estevez Caballero. Pallers exemplars i pregoners 2017. Pallera exemplar Maria Amparo Montserrat Salor. Paller exemplar Josep Miquel Bolufer Crespo. I pregonera Xisca Gil Ferrer. Cor de honor infantil, Junta Local Pallera de Dénia 2017. Diana Suárez Femenía, Míriam Miralles Rosselló, Gloria Gil López, Ángela Ortiz Fornés, Gisela Pellicer Ramis, Itziar Rosalen Auir, Aitana García Serra. Cor de honor, Junta Local Pallera de Dénia 2017. Ruth Negre Santa Creu, Yolanda Romero Llull, María Valeiras Rodríguez, Laura Casado Banda. Palleres Majors de Dénia 2017. Pallera Major Infantil Marc Cabrera Ramis. Pallera Major Inés a la Creu Rosselló, acompanyades del president de la Junta Local Pallera, José Antonio Monsolís Bertomeu, amb l'agrupació artística musical de Dénia. A l'ofrena de flors a la Mare de Déu de Dénia, l'agrupació artística musical de la nostra població.